El 16 i 17 d'abril a Solsona, Autocamp, quarta fira del vehicle d'ocasió de Solsona. Vehicles d'ocasió, gerència, quilòmetre zero, veritables oportunitats amb preus excepcionals. A més, pots guanyar 1.500 euros de descompte en el valor de compra del model adquirit durant els dies de la fira. Autocamp, amb mostra de cotxes clàssics, demostració de vehicles 4x4 i activitats per a grans i petits. El 16 i 17 d'abril a Solsona. Més informació a autocampsolsona.com.